A Vallarri Home trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. El número 2 d'Esquerra per Tarragona, Albert Salvador, ha afirmat que les Terres de l'Ebre també juguen moltes coses a les eleccions del 12 de maig. Salvador ha posat com a exemple l'aposta que ha fet el govern d'Esquerra per la industrialització, amb l'arribada de Kronospan i el projecte d'ampliació del Catalunya Sud, però també amb l'impuls a la resta de polígons industrials del territori, tot aprofitant el fons de transició nuclear. Jo crec que aquí estem fent una bona tasca estratègica al Catalunya Sud i alhora volem utilitzar els fons de transició nuclear per el polígon industrial de Molló, lo de Gandesa, l'àrea industrial de Flix. Tenim polígons creixent, com és Amposta també. Per tant, jo crec que tenim una oportunitat única, sabem on volem anar i sabem per quines àrees i en quines eines podem apostar per industrialitzar les Terres de l'Ebre. Una industrialització tardana que ens permet que sigui ordenada, per tant, que sigui els polígons industrials que per això estan. De la mateixa manera, Salvador ha assenyalat que també és el moment de rellençar el polígon de Camposines, perquè els fons nuclears suposen una gran oportunitat. Jo crec que Camposines ara és l'oportunitat de també, aprofitant la conjuntura dels fons, de desenvolupar el polígon de Camposines perquè ens equilibra molt bé el que seria interior Ribera i Terra Alta. Per tant, jo crec que és una actuació per la qual hem d'apostar. Ha estat molts anys aturada, és veritat que la conjuntura no convidava. De fet, per què ve que no es va anar al Catalunya Sud? Perquè estava buit. Perquè avui ja estem treballant en empreses del Molló, perquè hi ha espai disponible. Camposines és el mateix, jo crec que ara és l'oportunitat d'apostar pel polígon de Camposines. Al marge d'això, Salvador ha reiterat el compromís d'Esquerra amb el nou Hospital Universitari de les Terres de l'Ebre, però també amb l'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Segons el delegat del govern, iniciar les obres d'ampliació sense esperar el nou hospital no ha sigut un error. S'ha vist en un tema tan senzill com és l'aparcament i el canvi que ha suposat per als usuaris de l'hospital. Portàvem anys i anys reclamant un aparcament digne. Per tant, el que ens plantegem, jo crec que té tant de mèrit els 40 milions d'inversió en l'hospital com el fet de fer-lo en menys de 2 anys. Això és el que li dona sentit. El Republicà també ha defensat l'estratègia Delta de la Generalitat i ha deixat clar que només el fet que hi hagués un govern d'Esquerra en solitari ha evitat la interconnexió de xarxes i els transvasaments de l'Ebre cap a Barcelona. Tothom sap que si no està Esquerra Republicana hi haurà interconnexió. Plogui o no plogui, m'atreviria a dir. És a dir, ha calgut un govern només d'Esquerra Republicana per a que les Terres de l'Ebre estiguin fortes, ens tinguin en compte. La temor és claríssima, que si no estem Esquerra al govern, jo estic convençut que hi haurà trasbassament de l'Ebre. De fet, Salvador ha reiterat que un govern d'Esquerra en solitari seria el millor per al país, però també per a les Terres de l'Ebre. Per tant, ha deixat els possibles pactes per després del 12M. I en això treballo, per seguir tenint un govern només d'Esquerra Republicana a la Generalitat de Catalunya. I a partir d'aquí, dit això, a partir del dia 12 en parlarem. El que és evident és que per a pactar amb algú hem de veure quin projecte de país compartim, en quin programa serà el que es fica damunt la taula, i jo, des del meu estricte punt de vista, intentarem defensar, com hem fet fins ara, les Terres de l'Ebre.